Bé, un cop exhaurit el plaç d'adquirir el pack petit compromís que vam iniciar al juny i que ha acabat ara al setembre, en el qual els espectadors que hagin aconseguit aquest pack els hi donava dret a aconseguir en primícia dos espectacles del petit format 2020, avui dimarts posem a la venda les entrades per al públic general per tots els espectacles d'aquesta sisena edició. Val a dir que ho farem a través del nostre web, el petitformat.cat, i també a través del portal Olot Cultura, i a la qual doncs, la gent que vulgui venir al festival d'aquest any podrà aconseguir entrades per al Silenci dels Telers, que la farem el divendres, els espectacles Ramon, Conservando Memoria i la peça de microteatre L'últim tall, juntament amb l'espectacle que farem el diumenge al Teatre Principal i que porta per nom L'U.